Muy bien. Vale, va bien. ¿Me ayudáis a subir? Uno, dos, tres, cuatro, cinco y seis. ¡Ya estoy arriba! ¡Vamos! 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 Vamos, que no se oye nada, ¿eh? ¿Qué nos ha parecido? ¡Oh, la voz! Mireu quin sonido té la voz més melodiós. Continuem. Les trompes. Una trompa. Ah, ja l'han soltat, ja l'han soltat. Molt bé. Una tuba. Ella es la que ve. Y la percusión. Molt bé, molt bé. Alto, que s'heu desmamat enseguida. Això no és així. Entonces, tenim un director. I aquest director és el que coordina tots els instruments. Amb els seus gestos meravellosos són aquests instruments. Així doncs, presentem al nostre director, José Antonio Igual Moreno, i li demanem un desig, que seguisca sonant la música amb Aladín. Thank you.
y se exporta a hacer un passeig y la seva catifa màgica. I ens ha dit que sí. I volant, volant, veïm allà baix un castell que s'intriga. Doncs en la seva gran terrassa hi està la bèstia. Està trist caminant per la lluna. Estima a la vella i que vella no estima d'ell, però el seu pare no beneix aquesta unió. Solament se'ns ocorre una forma que millore el vostre estat d'ànim i situació que la banda toqui aquell tema màgic de la vida i la bèstia i que vagin fins a reprendre la felicitat, la vida i la bèstia.